és això? No és una carta normal. No demana cap regal. Benvolguts Reis, fa molts anys que no us escric, potser més de 70. Soc el Jan de Nou Barris, us en recordeu? Aquest any m'he trobat molt sol. He viscut la pandèmia a una residència on no he pogut veure a la meva família i m'he sentit molt trist. També he perdut algunes amistats. I encara que ens han cuidat molt bé, us demano que em porteu molts somriures i molt d'amor. I aquest any no em porto el carbó, que ja no sóc tan trapella. En Jan. Ai, ara el recordo. Sí que n'era de trapella, el Jan. Ai, i abans sí que li portaven carbó, Estimats Reis d'Orient, soc la Rosa, que sempre us demanava una pilota per jugar al futbol i als 8 anys me la vau portar. Va ser el dia més màgic que recordo. Aquest any he estat malaltona. Ui. I encara que visc a prop de la meva família, no em venen a visitar molt sovint per por que em contagi. A més, jo no puc sortir gaire perquè em fan molt mal les cames. Trobo molt a faltar els dibuixos de les meves netes i els petons dels meus fills. Rosa. Apa, la Rosa, mira que no parava quieta ni un minut. Queridos Reyes Magos, soy Fátima. Vivo en un pueblecito muy pequeño de Galicia. Mi hija vive en Valencia y durante todo este año no he podido verla. Gracias a mi vecina Gabriela, que me iba a comprar a la ciudad y cada día hablábamos un poco en la puerta. Me encantaría devolverle toda la ayuda que me ha ofrecido este año y por eso me gustaría que mis deseos fueran para ella y que le pudierais mandar mucha salud y alegría. Por cierto, aquella bici azul con una cesta no la olvidaré jamás. Fàtima, oira Fàtima, quant de temps que no en sabíem res d'ella. Ui, com pot ser que tants avis i àvies estiguin escrivint als Reis? Però és que no ho entenc, nosaltres només portem regals. I en canvi els avis i àvies demanen companyia, abraçades, petons... No ho comprenc. Rei Gaspar, miri quines cartes estem rebent. Miri. Són d'avis i àvies que demanen abraçades, somriures, petons... No ho entenc. Què podem fer? No paris dispatxa, d'aquestes situacions ja en tingut moltes i de totes n'han sortit. Ah, sí? No ho sabia. Saps què? Pensem una mica. Segur que trobem una solució per això. Digues, què podem fer? T'escolto. Ui, què esteu fan allí? Fa molta estona que esteu mirant? Sou les nens i nenes de Víctor Català? Penso que us podríeu ajudar. Què us sembla si envieu postals amb bons desitjos a tots els avis i àvies? Ah, ara ho entenc! Els nens i nenes podeu enviar petons, abraçades, somriures... A veure, els més petits, podeu enviar dibuixos amb abraçades, amb qualsevol cosa que vulgueu enviar-li als avis i àvies. I a veure, els grans, què us sembla si escriviu cartes ben boniques? També podeu fer dibuixos, però que siguin ben macos. És clar, Patxa, és una idea genial el que has pensat. Si ens feu arribar tots els dibuixos, cartes i postals, abans del 21 de desembre, els 3 Reis d'Orient les repartirem totes. I recordeu, fins al 21 de desembre podeu deixar les vostres postals a la bústia de l'escola. Ei, una cosa molt important, que no se m'olvidi. I no us oblideu d'enviar-nos les cartes amb els vostres regals perquè les llegirem totes. I com sempre, com cada any, vindrem a la nit de Reis. I us deixarem algunes de les joguines que haureu demanat. Sí, i recordeu, anar a dormir ben aviat aquella nit.
I portar-vos molt bé fins aleshores, Perquè el meu company, el Patx Espieta, ho apunta tot a una llibreta.